El Club Natació Terrassa tanca les instal·lacions de l'àrea olímpica per un núvol tòxic. L'incident s'ha produït per un error humà al barrejar de forma inadequada diversos productes químics. Protecció Civil ha recomanat tancar totes les instal·lacions durant aquest dimarts. Demà s'espera obrir amb normalitat. També parlarem de la concentració de condemna a l'atemptat d'Orlando que ha fet el col·lectiu LGTB de Terrassa. Després del minut de silenci ahir al migdia davant l'Ajuntament, han estat nombroses les persones que s'han aplegat a la plaça dels Drets Humans davant la Casa Bauman per rebutjar la violència homòfoba i transmetre el seu condol a les víctimes i als seus familiars. Ferran Ochoa, un nou fitxatge de segona B per al Terrassa Futbol Club. El migcampista de 26 anys ha jugat la darrera temporada a l'Arandina. Es converteix en la sisena incorporació del Terrassa. El club també ha fet oficial la renovació del lateral agarenc Xapi Arnau. També us parlarem de la presentació de la nova temporada del CAET del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Què tal? Bona nit. El Club Natació Terrassa tanca les instal·lacions de l'àrea olímpica per un núvol tòxic. Un incident humà que ha fet que s'hagi produït aquesta incidència al barrejar, concretament, hipoclòrit sòdic amb àcid sulfúric reduït al 22%. Protecció Civil ha recomanat tancar totes les instal·lacions durant tota la jornada. Demà dimecres s'espera obrir amb normalitat. El Club Natació Terrassa ha hagut de tancar les instal·lacions de l'Avinguda Abat Marcet aquest dimarts al migdia com a conseqüència d'un error humà que ha provocat un núvol tòxic. Els fets s'han produït cap a 2:15 en el procés de descàrrega d'hipoclòrit sòdic a la zona habilitada per aquesta tasca entre la piscina de 50 metres i el pàrquing d'hoquei. Aquest producte s'ha barrejat amb àcid sulfúric reduït en un 22%, provocant una reacció química i el conseqüent núvol. Com indica el protocol per a aquests casos, s'ha procedit a l'evacuació immediata de l'espai afectat com a mesura preventiva de seguretat i per vetllar per la salut dels socis i usuaris. Dues dotacions dels bombers de Terrassa s'han desplaçat fins al Club Agarenc per tal de supervisar el procés de descàrrega del producte i control de la zona afectada. Un dels tècnics que manipulava els productes ha estat traslladat a Mútua de Terrassa com a mesura preventiva. Tot i que la zona afectada és només l'edifici principal, Protecció Civil ha recomanat tancar totes les instal·lacions, atenent la dificultat d'encabir tots els socis a l'àrea d'aeròbic i per prevenció. L'àrea olímpica ha estat tancada tot aquest dimarts i, per tant, totes les activitats programades han quedat suspeses. Dimecres està previst que el club obri amb normalitat. El Natació ha recordat que els socis es podien dirigir a les instal·lacions del Pla del Bonaire. Canviem de tema. Avui s'ha posat en marxa el dispositiu per a la participació i el debat ciutadà sobre el model de gestió de l'aigua. I ho ha fet amb la reunió per primera vegada del Consell Editorial que dirigirà el procés participatiu. Recordem que a finals d'any finalitza la concessió del servei d'abastament d'aigua a l'empresa Mina Pública d'Aigües de Terrassa, després de fer-ho durant 75 anys. El ple municipal del desembre prendrà la decisió final sobre quin serà el model de gestió de l'aigua. Així ho ha desvelat el Consell Editorial, que aquest dimarts ha celebrat la seva primera reunió i que té com a objectiu dirigir durant els propers 6 mesos el procés de participació ciutadana. A finals d'aquest any s'acaba la concessió a l'empresa Mina Pública d'Aigües de Terrassa i davant d'aquesta situació l'Ajuntament posa en marxa un dispositiu per determinar quin és el model que prefereixen els terrassencs. Després de promoure el debat públic a través de diferents mecanismes, el Consell preveu una consulta ciutadana a l'octubre i, finalment, el calendari d'aquest dispositiu acabarà amb la publicació dels resultats i un informe de tancament amb la memòria de la comissió. Tot això abans que els representants polítics acabin votant l'aprovació del model en l'últim ple de l'any. La secretària del Consell Editorial, Itziar González, ha justificat la fórmula escollida per prendre la decisió final. El més democràtic és que sigui el resultat d'una discussió de plenari. Per què? Perquè en un plenari participa el 60% de les persones representades pels seus càrrecs electes i en un procés de participació on les consultes a vegades només participen un 3%, un 4%, com comprendreu, no té el mateix pes de representació que el plenari. Per tant, és el plenari qui proposarà als diferents grups una opció, es votarà i sortirà el resultat. Ara bé, el compromís de tots els partits polítics és estar molt amatents i seguir molt els debats i els interessos i les preocupacions de la ciutadania que participa al procés de participació.
El Consell Editorial, que està format per representants polítics, entitats ciutadanes i serveis tècnics implicats, preveu iniciar la difusió per promoure la participació un cop finalitzades les eleccions generals del proper 26 de juny. La primera acció consistirà en l'enviament a tots els domicilis d'una petita publicació informativa. D'altra banda, els terrassencs podran expressar-se a través del web de l'Àrea de Govern Obert, un portal que pretén ser una prova pilot de cara a la confecció de la Plataforma Digital de Participació Ciutadana aprovada en la sessió plenària del mes de març. A part del web municipal, el dispositiu també preveu programar una sèrie d'activitats presencials per promoure la interacció entre l'administració pública i la ciutadania. També us expliquem que Terrassa ha finalitzat la seva etapa al capdavant de la presidència d'ACTE a Europa, enfortint la xarxa europea i la projecció exterior de la ciutat. A l'assemblea d'aquest dimecres a Prato, que s'ha de fer demà, a Prato, una ciutat italiana, la nostra ciutat tanca un mandat de 3 anys. Terrassa finalitza aquest dimecres la seva etapa al capdavant de la presidència d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, tal com marquen els seus estatuts. En l'Assemblea General s'haurà d'escollir la ciutat que rellevarà Terrassa. Hi ha dues candidates, la italiana Prato i la sueca Boras. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado, ha valorat molt positivament la tasca feta per Terrassa en aquests 3 anys i ha remarcat que s'han acomplert els objectius marcats, entre els quals hi ha el de reforçar els vincles entre els membres, obrir l'associació a nous projectes europeus, fomentar la recerca i la innovació i millorar el posicionament internacional d'ACTE. Aguado creu que Terrassa ha estat capaç també de representar i defensar els interessos de les col·lectivitats territorials en presència al sector tèxtil. Entre els actes organitzats per la ciutat en aquests 3 anys destaquen la Conferència Internacional Tèxtil i l'Assemblea General Anual Europea d'ACTE, tots dos celebrats el 2014. Gràcies a la feina feta al capdavant d'ACTE, Terrassa ha pogut impulsar diferents iniciatives de promoció econòmica lligades al sector tèxtil. Com ja és habitual, quan arriben aquestes dates, l'Ajuntament de Terrassa aplicarà a partir de demà dimecres 15 de juny l'horari d'estiu en els serveis d'atenció presencial a la ciutadania i també el d'atenció al 010. Aquest nou horari serà efectiu durant 3 mesos seguits, fins al proper dia 15 de setembre. Aquest dimecres els serveis d'atenció ciutadana comencen l'horari d'estiu. Fins al 15 de setembre, l'oficina central de la plaça Didó atendrà els ciutadans presencialment de 8:45 del matí a 3 de la tarda de dilluns a dijous i els divendres de 8:45 a 3:15. El mes d'agost, l'horari de cada dia serà de 8:45 a 3:15. Les oficines de districte faran el seu horari habitual, excepte a l'agost, que tancaran. Pel que fa a l'atenció telefònica, el servei 010 atendrà de dilluns a dijous de 8 del matí a 3 de la tarda i els divendres i vigílies de festiu de 8 a 3:45. El mes d'agost també atendrà en aquesta franja horària. Independentment de l'horari d'estiu, es poden fer tràmits per internet a la seu electrònica en qualsevol moment. I és moment ja per donar pas al que ha donat de ser les últimes hores la campanya electoral aquí a la nostra ciutat. En Comú Podem es presenta a aquestes eleccions generals com l'única formació capaç de posar fi a la corrupció que consideren un problema sistèmic però evitable. La llista d'esquerres exigeix que es persegueixin els ciutadans que tinguin els estalvis en paradisos fiscals perquè els diners que generen no reverteixen en el bé comú local. Veu l'existència d'aquests paradisos com un atac a la democràcia. Per tot això, En Comú Podem proposa un canvi de model tant econòmic com social que fomenti la cultura de l'equitat, la justícia i la solidaritat. Apostem per crear una cultura de l'equitat i la justícia que treballi per la progressivitat fiscal i per la convergència de criteris a nivell europeu, no només, o sigui, no en el tema del dèficit, sinó també en el que són les polítiques fiscals. Creiem que cal acabar amb la impunitat i denunciar tot allò que tingui a veure amb la corrupció. I això només es pot fer amb voluntat política per lluitar contra la corrupció. Això només ho podrem fer amb un govern de canvi que aposti per la transparència i per la participació ciutadana. Sònia Ferrer ha estat acompanyada de la terrassenca Agnès Petit, número 11 de la llista d'En Comú Podem a Barcelona, que s'ha mostrat a favor de les finances ètiques i les iniciatives cooperatives. Petit ha promès dotar els ajuntaments de recursos per garantir la justícia social.
Convergència Democràtica de Catalunya exigeix la finalització de l'enllaç entre l'A2 i l'AP7, una infraestructura clau per a la mobilitat entre el Baix Llobregat i el Vallès Occidental. A Castellbisbal, el lloc on es van iniciar les obres ja fa més de 10 anys, la número 3 per Barcelona a les properes eleccions, Lourdes Ciuró, acompanyada de Jaume Manyoses i Gerard Bas, ha reivindicat l'acabament de la connexió entre les dues vies. Aquesta connexió és vital per la comarca. És vital per la mobilitat. El Vallès Occidental, amb la connexió amb el Baix Llobregat, és una de les comarques més dinamitzadores de l'economia del nostre país i no pot seguir hipotecada per una manca d'inversions que ens ofeguen constantment. Ciuró ha qualificat el projecte com un punt negre de les inversions de l'Estat espanyol a Catalunya. Convergència, diu la candidata, vol ser a Madrid per defensar els interessos dels catalans i les catalanes. Som contribuïdors de primer nivell econòmic amb l'Estat espanyol. Un 20% anual contribuïm els catalans a l'Estat espanyol i ens retorna un escàs 9%. Això ens fa que anem ofegats. Fins que la connexió estigui operativa, els 65.000 vehicles diaris circulen per la carretera comarcal C-14-13, que no està preparada per absorbir l'alt volum de trànsit i vehicles pesants, diuen els convergents. La formació ha triat com a eslògan per concórrer aquests comicis fets per Catalunya. Per això, evidenciarà les mancances dels 947 municipis catalans que, segons expliquen, cal anar a defensar a Madrid perquè es facin realitat. El Partit Popular ha triat la Biblioteca Central de Terrassa per presentar les seves propostes en matèria de joventut. La terrassenca Marta Jiménez ha explicat que el govern del Partit Popular ha promogut bonificacions tributàries a aquelles persones que contractessin treballadors menors de 30 anys. La candidata número 22 per Barcelona també ha destacat la tarifa plana d'autònoms de 50 euros mensuals. I en matèria d'estudis, els populars proposen igualar les taxes universitàries a tot l'Estat espanyol, sense diferències per comunitats. Han posat com a exemple Catalunya, amb el nivell més car de tot Espanya. Considerem que això als estudiants catalans no ens beneficia, tot el contrari, ens perjudica seriosament i per tant el que busquem és igualar aquestes taxes perquè els estudiants catalans tinguem les mateixes oportunitats d'entrar a la universitat com els altres. Sobre el debat a 4, els populars han defensat que Mariano Rajoy va ser el gran vencedor i que va ser subtil i elegant davant les crítiques dels altres candidats. Pel que fa a les enquestes, des de la formació es mostren convençuts que milloraran resultats i esperen que en aquestes eleccions es respecti la llista més votada. D'altra banda, Jiménez, també presidenta local de Nova Generació, s'ha felicitat per l'aprovació al darrer ple d'una proposta de resolució del PP per ampliar l'horari nocturn de les biblioteques durant l'època d'exàmens. I després de la informació de la campanya electoral, us parlem tot seguit de la visita del partit argentí Ciudad Futura, que ha fet aquesta visita per reunir-se amb representants de Terrassa en Comú. Nascut com a formació política el 2012, Ciudad Futura va irrompre amb molta força en les darreres eleccions municipals a Rosario, la segona ciutat en nombre d'habitants d'Argentina, on va ser la tercera opció amb el 16% dels vots. Les idees de Ciudad Futura han creuat l'oceà Atlàntic per arribar aquest dilluns fins a Terrassa. Després de seguir dos camins pràcticament paral·lels, el partit argentí ha organitzat una visita oficial per conèixer de primera mà les propostes de Terrassa en Comú. D'aquesta manera, els dos moviments polítics s'han reunit al despatx de l'Ajuntament primer i posteriorment al local del grup municipal per estrenyar vincles i explicar-se els seus respectius projectes de futur. Nascut com a partit el 2012, Ciudad Futura va irrompre amb molta força les darreres eleccions municipals a Rosario, la segona ciutat en nombre d'habitants d'Argentina, on va esdevenir la tercera opció més votada. El regidor de l'Ajuntament rosarí, Juan Monterde, i el president de Ciudad Futura, Antonio Salinas, han explicat quines han estat les claus de la irrupció tant a Espanya com a Argentina d'aquestes iniciatives polítiques. Lo que hace diferente que proyectos políticos con muy pocos recursos puedan disputarle a estos grandes aparatos tiene que ver con que están convenciendo a la gente de verdad. Digamos, me parece que eso es lo que se logró, a ver, me parece... Acá en España o en Cataluña, en general, del 15M, digamos, cuando era todo bronca, toda indignación y demás, y eso era bronca e indignación porque no se podía canalizar una alternativa política. Hay claves a seguir fundamentales, digo, hacerlo con
horizontalmente, decisiones colectivas, la transparencia, la ética, el ejemplo militante. Digo, hay un montón de claves a seguir. Els representants polítics de Ciutat Futura, que aquest diumenge ja es van reunir amb Ada Colau a l'Ajuntament de Barcelona, tenen previst aquesta setmana trobar-se en diferents candidatures d'En Comú Podem a Catalunya. El seu viatge per l'estat espanyol finalitzarà visitant els ajuntaments de Màlaga i Madrid. Després del minut de silenci ahir al migdia davant l'Ajuntament, al vespre a 8:45, el col·lectiu LGTB Terrassa ha organitzat una concentració a la plaça dels Drets Humans davant la Casa Bauman per condemnar l'atemptat al club nocturn d'ambient gay d'Orlando. Durant la concentració s'han encès unes espelmes i s'ha llegit un manifest a través del qual s'ha rebutjat la violència i l'odi criminal i l'homòfob. Els membres de LGTB Terrassa condemnen qualsevol acció terrorista i refermen el seu compromís de continuar treballant per fomentar la cultura de la pau i erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Durant l'acte, els assistents també han volgut transmetre el seu condol a les víctimes i als seus familiars. El formador de desenvolupament personal i coaching, Baldi Figueres, ha estat el protagonista de la conferència interactiva que s'ha fet aquest dilluns a la tarda al Centre Cultural. Més de 200 persones assistien a la xerrada titulada Viure el moment present i que servia també com a cloenda del present cicle de conferències 90 minuts per viure. Figueres va fer una conferència interactiva proposant un exercici individual als assistents que havien de resoldre per ells mateixos. Una vegada resolt, el conferenciant els va fer reflexionar assegurant que la manera com l'havien resolt era un símil de com afrontaven i actuaven davant la seva vida. El cicle 90 minuts per viure començava el passat mes de febrer i fins la data ha plegat ponències de persones referents en el camp del desenvolupament personal, com ara Nacho Tarrés, Laia de Ahumada, Xavier Guix, Mercè Conangla i Baldi Figueres. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports. El Terrassa Futbol Club de la temporada 2016-2017 continua prenent forma. El club agarenc ha fet oficial aquest dimarts el seu sisè fitxatge. Es tracta de Fran Ochoa, de 26 anys, migcampista procedent de l'Arandina. Ochoa es va formar a l'Adam, tot i que la seva etapa de juvenils va jugar a les categories inferiors del Villarreal. Entre d'altres clubs, el jugador andalús ha jugat al Valladolid B, al Guijuelo, al Club Deportivo Tenerife i al Zamora. El fitxatge d'Ochoa és el sisè que tanca el Terrassa. Aquests sis fitxatges s'han d'afegir a la continuïtat de Xavi Boniquet, amb contracte en vigor, i la de Xavi Arnau. El Terrassa ha comunicat que renova el lateral dret agarenc per una temporada més. Xavi Arnau, de 28 anys, es va incorporar al club durant el mercat d'hivern d'aquesta darrera temporada i representa la primera renovació de cara a la pròxima campanya. També se'ns acaba d'informar una notícia d'última hora que el Terrassa també ha renovat el davanter Joan Grassa. És, doncs, la segona renovació dins la plantilla del conjunt agarenc. Ascens històric del Matadepera. El club ha aconseguit per primer cop a la història l'ascens a la segona catalana després de derrotar diumenge i a casa el Martorell B per 5-1. El Matadepera coincidirà amb el San Lorenzo la temporada que ve. El Matadepera Club de Futbol ha aconseguit per primer cop en la història l'ascens a segona catalana després de derrotar diumenge i a casa el Martorell B per 5-1. Amb aquest contundent resultat, els matadeperencs han remuntat el resultat advers de 3-1 en el partit d'anada a Martorell. El Matadepera ha començat el partit dominant el joc. Al minut 3 arribava el primer gol, obra de Gispert. Abans del descans, al minut 37, Pueyo ha fet el gol de l'empat, l'únic de l'equip visitant. Amb aquest resultat, els matadeperencs veien lluny el somni de l'ascens. Però al segon temps, els locals han dominat completament el maig i han sumat 4 gols més al marcador. Campano n'ha fet 2 de gairebé seguits als minuts 66 i 69. A l'últim minut del partit,
El Matadepera sentenciava amb dos gols en pocs segons de diferència, obra de Gispert i de Peón. Amb la celebració del cinquè gol i l'ascens a la butxaca, l'àrbitre xiulava al final del partit. S'ha desfermat l'eufòria i l'afició del Matadepera ha saltat al terreny de joc. Una afició que, amb el seu suport, ha estat clau per la motivació dels jugadors. Bueno, la veritat és que els hem tingut a l'àrea tot el partit, el que passa que el porter d'ell, quan no les traiem al peu, les traiem al cul. I no hi havia manera de poder fer gol, però al final la qualitat dels meus jugadors, el futbol que hem ficat, hem sigut superiors tota l'eliminatòria. Els gols d'ell han sigut només d'errors. Tots els nostres gols han sigut de jugada. Hem lluitat a tope. Jo crec que ens ho mereixíem. Sí, remuntada maca i partit maco, i al final el més maco i el que et dona més satisfacció és veure això, no? Tanta gent, l'estadi municipal de Matadepera ple de gom a gom, la canalla de futbol va ser aquí disfrutant del partit, i al final la remuntada, clar, és per nosaltres, que som un club de poble i que traiem el futbol base, això és la màxima aspiració possible. Aconseguir un ascens de segona catalana és una fita que no s'havia assolit mai, sempre es anava vegetant, anar movent, anar jugant, i evidentment ho celebrem i ho rebem amb una immensa satisfacció i un agraïment al magnífic esforç que han fet jugadors, tècnics i responsables del Matadepera. De clubs terrassencs, el Matadepera coincidirà la temporada que ve amb el Sant Lorenzo i el Terrassa 1906. El Sant Cristóbal ha pujat a primera catalana en quedar primer de grup i el Camparellada torna a tercera en tancar la classificació i no poder mantenir la categoria. I més futbol, el Sant Cristóbal ha superat la quarta ronda de la Copa Catalunya Amateur de Futbol després d'eliminar l'Esportiu Joventut Campí de l'Hospitalet de Llobregat per 0-1. L'únic gol del partit va arribar al minut 11 i gràcies a una acció de Pablo Prieto. En el sorteig celebrat dilluns a la seu de la Federació Catalana de Futbol, els parroquials han quedat exempts de la cinquena ronda que es disputarà aquest cap de setmana. D'aquesta manera passen directament als quarts de final en un partit que jugarà el 14 de juliol. El Sant Cristóbal jugarà la temporada que ve, recordem-ho, a la primera catalana. El nedador Àlex Ramos ha quedat 13è en els 1.500 metres lliures en el prestigiós Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. El Club Natació Terrassa també ha comptat amb 8 representants més en aquesta competició, entre ells Víctor Goicoechea, Albert Puig i Carla Campo. El trofeu ha plegat més de 400 nedadors de 99 països. El nedador del Club Natació Terrassa, Àlex Ramos, va aconseguir el cap de setmana la 13a posició en els 1.500 metres lliures, el 37è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona. Ramos va aturar el crono en 17.0028, en la prova més llarga del programa. El club agarenc va comptar amb 8 representants més en la cita. Víctor Goicoechea va classificar-se entre els 20 millors en les dues distàncies que va disputar, 118è en els 400 metres estils i 19è en els 400 metres lliures. Entre els representants de la Natació Terrassa també hi havia Albert Puig, amb un 21è lloc en 200 metres estils, una de les 4 proves que va disputar. Per la seva banda, Carla Campo va ocupar la 25a posició en 100 metres papallona, mateixa plaça que va obtenir Maria Buch en 50 metres papallona. David Benítez, Sara Reyes, Judit Duarte i Paula López van completar la representació del club agarenc. La competició, la tercera del circuit Mare Nostrum i disputada a la piscina Pere Serrat del Club Natació Sant Andreu, va plegar 441 nedadors de 99 països, entre ells candidats ferms a pujar al podi dels Jocs Olímpics de Rio el proper agost. El Centre d'Arts Escèniques obrirà la temporada amb 4, l'espectacle inaugural del Festival TNT. La programació teatral de setembre a desembre del CAET inclou 8 espectacles en el marc d'una programació variada i de qualitat pensada per agradar a tots els públics. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa obre la nova temporada amb 4, de Rodrigo García. Serà el 29 de setembre amb l'espectacle inaugural del Festival TNT i que serà estrena a l'Estat espanyol. La programació teatral de setembre a desembre del CAET inclou 8 espectacles en el marc d'una programació variada i de qualitat pensada per agradar a tots els públics. Aquesta temporada en diem que és polièdrica. M'explico. Polièdrica perquè gairebé hi ha de totes les arts escèniques, comèdia, drama, teatre musical, creació contemporània, dansa, objectes, hi ha molts tipus d'espectacles. A més, la nova temporada arriba després d'unes dades d'ocupació de les millors dels últims anys, un 97%, i coincidint amb el cinquè aniversari de la reobertura del teatre principal. És possible mantenir una temporada estable d'arts escèniques fora de Barcelona, fora de la Gran Barcelona,
amb un gran èxit, amb un èxit excel·lent. Així, a partir del setembre, al Teatre Principal hi arribaran les obres més comercials. S'hi podrà veure Caiguts del cel, de Sebastián Tieguí, dirigida per Sergi Belbel i amb Emma Vilarassau i Jordi Bosch. Al novembre serà el torn del Florido Pensil Nenes, un retorn a l'escola franquista de la mà, entre d'altres, de Llull Bertran. Jo ho defineixo una mica com un retorn a un passat molt passat de voltes i que no ha passat del tot, per desgràcia, perquè per sort hem fet moltes, en el món occidental s'han fet moltes passes endavant, però jo crec que encara no estem, allò pesa molt, pesa molt. I la tercera serà Dansa de gos, una producció de la Perla 29 que explica la història de 5 germanes a un poblet d'Irlanda l'estiu de 1936. D'altra banda, el Teatre Alegria acollirà les produccions més arriscades. Destaca La Pols, de Llàtzer Garcia, Premi de la Crítica de Barcelona al millor text de l'any i èxit de públic, que ha permès que es converteixi en pel·lícula. També passarà pels escenaris terrassencs L'art de triar carxofes, l'homenatge de Jordi Palet a la seva àvia, i l'espectacle de dansa contemporània Time Takes the Time, Time Takes. I després arribarà Limbo, la història, conflictes i dificultats d'una persona transexual. Dintre d'aquestes etiquetes, dintre d'haver d'encaixar en un món on el codi és binari, o ets home o ets dona o encaixes amb això, hi ha molts grisos, no? Hi ha gent que està al mig i que el seu cos és habitable i per tant és una visió, jo crec, molt moderna i molt difícil d'arribar-hi perquè la societat oprimeix i no ho permet. No? A banda d'aquests títols, cal afegir-hi la programació familiar de la mà de la xarxa de Terrassa i que inclou 6 títols més per a un públic a partir de 3 anys i a un preu de 8 euros. I des de xarxa estem molt satisfets de poder anar fent difusió de les arts escèniques i de la cultura catalana als més petits de totes les cases. ¿Vale? Per això us animem que aneu venint al teatre i ara en aquesta temporada que tenim unes propostes molt atractives que hem apostat molt per molts clàssics musicals. L'ocupació de sala dels espectacles de la programació familiar ha superat el 60% aquesta temporada que tot just ara s'acaba. Les entrades i els abonaments per la nova ja es poden adquirir als punts habituals. La Biblioteca del Districte 6è ha acollit aquest dilluns a la tarda el Terrassa Street Art. Es tracta d'una iniciativa de l'Ajuntament de Terrassa i Joan Martínez Colàs, músic, compositor i director d'orquestra i també director de Barcelona Clàssic Concert, per apropar l'experiència de la creació artística a la ciutadania. L'objectiu és el de reunir el màxim de persones possible per portar a terme una òpera collage mitjançant tallers de creació i expressió artística al llarg de tot el mes de juny a diferents punts de la ciutat. Aquests tallers serviran alhora per donar forma i per assajar l'espectacle final que serà el dia 7 de juliol al Parc de Vallparadís. Els tallers, conduïts per professionals, inclouen diferents disciplines artístiques: cinema, teatre, música, dansa i arts plàstiques i visuals, i del seu treball sortirà el material que formarà part de l'espectacle final. Continuen els concerts del 8è cicle Sons Clàssics. Aquest dilluns a la tarda, la Biblioteca del Districte 2 a Can Anglada ha acollit el concert Viatge en el Temps. Hi han participat els nens i nenes del projecte Ui Ui, un infant, un instrument, de l'Escola Municipal de Música Conservatori de Terrassa i l'Escola Agustí Bartra. Durant el concert s'han ofert obres del Binoni, Marini, Castello, de la Yande i Fescobaldi, entre d'altres. El projecte Ui Ui és una iniciativa per fer arribar la música a través de la pràctica instrumental a diferents escoles de la ciutat que, per la seva realitat social i o cultural, el seu alumnat té poca presència a l'Escola Municipal de Música. I no deixem al Conservatori perquè l'Auditori Municipal acollia diumenge a la tarda un concert del 4 Veus Cor, format per pares i mares del Conservatori Municipal. L'actuació va ser especial perquè era la darrera en què els dirigia l'actual director i fundador, Miquel García. L'any 2000, un grup de pares i mares del Conservatori van formar una coral per a donar ales a les seves inquietuds musicals. Tot i el seu caràcter eminentment amateur, el nivell del cor ha anat en augment i mentre els fills van assolint els ensenyaments musicals, els pares i mares han anat trobant el gust per cantar cada vegada millor. Amb les seves veus ens acomiadem. Recordin, com sempre, a l'actualitat, a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona nit.